Dictat. Sons i grafies. Obres de rehabilitació. L'Ajuntament s'ha quedat. Una casa senyorial molt antiga del carrer major. Punt i seguit. Segons sembla, com a volen rehabilitar-la y convertirla en el centre cultural municipal Punti y seguid. si tot va b Coma, les obres comenzarán 11 de octubre y finalizarán. el 17 de gener. Punt i seguit. Quines ganes! Que tinc que la inauguren. exclamación.